Hola a tots, avui us vinc a presentar un projecte que he fet. És un projecte en Labbook, perquè no ho sàpiga, un Labbook és un projecte que es fa així amb solapes. N'hi ha de diferents maneres, llibrets, aquí sobres, diferents maneres de solapes. Aquest tracta sobre la nutrició saludable. I jo vaig començar per aquesta solapa, que són els macronutrients. Aquí hi ha els glúcids o hidrats de carbono, els greixos o lípids i les proteïnes. Els glúcids aquí he apuntat què aporten i on trobar-los. Aquesta foto la vaig fer jo amb el Photoshop, igual que totes les que surten. Els greixos és exactament el mateix, on trobar-los i què aporten. I les proteïnes el mateix, on trobar-los i què aporten. Aquí vaig fer-ne un altre, així diferent, que s'obre cap a dalt, que té forma de got d'aigua. Explicar el que és l'aigua, que es tenen que beure d'un litre i mig a 2 litres cada dia d'aigua. I la fibra el mateix, on trobar-la i què aporta. I la segona solapa, que va dels micronutrients, que són les vitamines i els minerals. Les vitamines fica vitamines liposolubles, que són la A, la D, la K i la E. Les vitamines hidrosolubles són bàsicament les del grup B i la C. I els minerals són el calci, el zinc, el crom, el fòsfor, ferro, magnesi, potasi, seleni i ioda. També vaig apuntar aquí el símbol de la taula periòdica. Aquí tinc el plat de Harvard, que també és una solapa que quan l'obres es troba on està Harvard, que està a Massachusetts. Allà, a la Universitat de Harvard, és on va sorgir el plat de Harvard, que deia quant % de cada aliment tenies que menjar. De carns, de llegums, de fruites i de verdures, quant % es tenia que menjar. A baix tinc la piràmide nutricional i aquí, dintre del sobre, tinc unes cartes que són aquestes. Aquest joc de cartes serveix per saber ordenar on va cada un dels aliments que hi ha dibuixats. Si els glúcids, si els greixos, les proteïnes o la fibra. A mi em va agradar bastant fer aquest projecte i sobretot la informació el vaig treure d'un llibre que té la meva mare allà a l'armari. Altres coses les vaig treure d'internet. Si us ha agradat aquest vídeo, deixeu un bon like i subscriviu-vos per no perdre res. Adeu!